Emotiu homenatge a Jaume Galobar i altres persones vinculades a la història recent del casal, desaparegudes aquests darrers anys en el retorn dels Pastorets, abans, durant i després. La xerrada prèvia de Marcel Galobar, un dels codirectors actuals, ja va ser emocionant amb el record a l'ànima del muntatge aquestes últimes dècades. En Jaume, doncs, al llarg de com a director dels Pastorets i d'altres obres, doncs, ens havia ensenyat a donar un sentit a cada gest, un sentit a cada mirada, un sentit a cada tonalitat i d'aquesta manera doncs, ens feia viure el Nadal d'una manera molt intensa. La figura de Galobar va estar ben present abans de començar, el petit vídeo que va recordar la seva passió pel text i la figura de Folchi Torres. El reportatge fotogràfic també es va dedicar a Joan Carles Lafuente, Joan Casals, Francina Ciurans, Lourdes Gili i Jaume Unyó i Flaquer. Hi ha moltes persones que en aquests últims anys ens han deixat i molta gent que estava vinculada amb el casal i amb els Pastorets. I per això doncs, l'hem volgut retre aquest homenatge i preparant també els Pastorets doncs, pensàvem que seria el millor regal per ells. Des de l'inici i fins al final van anar passant les escenes i en el moment dels coplets, després que Satanàs marxi amb la cua entre cames sense l'ànima de Jatzer, Toni Casanovas, el propi Jatzer i Albert Rivera, l'altre codirector del text amb Núria Dantí, van oferir unes lletres a Jaume Galobar. Tot i que en el cel sia, segur que troba un forat per baixar aquí entre nosaltres i així veure'ns actuar. Ben segur que ets aquí i ens veus amb emoció i animes i encoratges com quan eres director. Aplaudiments entre el públic que omplia el casal a vessar cada vegada que es mencionava la seva figura. Al final, el rector de la parròquia, Aarón de la Razzábal, es va afegir a les paraules de record a Galobar i a la resta d'homenatjats. Tot plegat en el retorn sentit d'una representació que s'havia hagut de cancel·lar 2 anys a causa de la pandèmia.